Una vegada conquerides les Illes Balears, l'any 1229, el rei Jaume I inicià la conquista del regne musulmà de València. Absent el rei de València, diversos cavallers, entre ells l'almirall Francesc Carròs, amb 225 cavalls, 500 infants i una companyia d'almogàvers, passant la línia del riu Xúquer, entren en la vall de Bairén. El cavaller Carròs va conquerir el castell de Rebollet l'any 1239 i el rei, agraït pels seus serveis, amb data 18 de juliol de 1240, li va fer mercè del castell i els llocs del terme general de la baronia de Rebollet, que estava integrada per termes actuals de la Font d'en Carròs, Oliva, l'Alqueria de la Comtessa, Rafelcofer, Beniflà i Potries. L'almirall Francesc Carròs funda la població que rebria el seu nom, la Font d'en Carròs, i en el castell de Rebollet construïx una església dedicada a Sant Nicolau, on diposita l'imatge que sempre portava en les batalles i que endavant seria coneguda com la Mare de Déu de Rebollet, que va ser venerada per tots els pobles de la conca de la Safor. El 26 de desembre de 1598, dia de Sant Esteve, la Safor va patir un fort terratrèmol, destruint-se el castell de Rebollet, la torre campanar de la Seu de Gandia i el convent de la Mare de Déu del Pi d'Oliva. Els franciscans d'Oliva, al destruir-se el seu convent, li van demanar al duc de Gandia que els en construïra un altre. I com sabien que la talla de la Mare de Déu del Rebollet era antiquíssima, del segle XII, principis del XIII, li varen demanar al duc que seria un gran honor per a ells tindre-la en el seu convent per a venerar-la. Al ser dipositada a la Mare de Déu del Rebollet al convent dels franciscans d'Oliva, les autoritats de la vila de la Font d'en Carròs van pleitejar contra el duc, no contra el poble d'Oliva, remetent la corresponent queixa a la Real Audiència de València, a la cort de Felip III i a la cort eclesiàstica de València demanant justícia. Treballant en les runes del castell, Pere Antoni Escrivà, veí de la Font, va trobar les tombes dels Carròs, pare i fill. La duquessa de Gandia, consultant amb l'il·lustre Gregori Mayans i Siscar en quin lloc s'haurien de dipositar, aquest li va contestar: no deix de considerar que estos senyorius d'Oliva i del castell de Rebollet van ser distints i independents. En la Guerra Civil Espanyola, la imatge de la Mare de Déu del castell de Rebollet va ser salvada de la foguera gràcies al vicari de l'església de Santa Maria la Major d'Oliva, Fernando Cremades Vinyarta. Aprofitant-se de les nits, de l'oscuritat de les nits, van traure la imatge de la Mare de Déu de Santa Maria per a amagar-la fins que vingueren temps millors. L'origen podem fonamentar-lo en Sant Joan de Ribera, primerament perquè el Cristo és un regal del mateix patriarca en motiu de tot el pleit famós entre l'Adats del Rebollet, entre Oliva i la Font. Devotes de la Mare de Déu d'alçar la festa, que estava molt de capa caiguda, i poquet a poquet van anar mobilitzant-se. Salvem el castell de Rebollet amb la devoció en la Mare de Déu.